Tenim una de les teues primeres imatges en el món de la comunicació, perquè tu vas estudiar comunicació audiovisual. Sí. Perquè a tu t'agrada el món de l'espectacle. Sí. A tu t'agrada molt la tonteria, eh? Per exemple, és un tio serio i intens, però mira el que feies amb 9 anys. Mira. Que 9 anys? Si en tinc 3, aquí. 3? 3 anys. Mira el tio, allà té l'Ave Maria, eh? Sí, no, 3 anyitos, sí. Vestit amb l'equipació del Barça. El concert de Vivers, no... Aquesta equipació no la portes, eh? Vale, vale. Perquè tu imitaves a Bisbal. Sí. Després has conegut a Bisbal. Sí. Sí, no? Sí, encara sí. L'imites a Bisbal? Bueno, la verdad es que un poc. Lleveu la música. Espera, espera. Això és important. Lleveu la música. No, però és que no, Bisbal ha passat per dues fases. Molt bé. Bisbal antes era como más increíble, ¿no? Así como de más grave, ¿no? Era como muy intenso, ¿no? Porque era todo... Y ahora es como más agudo. Ahora está más agudo. Sí. O sea, ha ido como al revés, ¿no? Sí. Pero bueno. Ha pasado... Això sí, pot passar mañana, a tu mañana, també. Mañana lo veo. Cumple 40 años. Mañana, David. Demà vas a l'aniversari de Bisbal? Sí. Dóna-li records. No el conec de res, però dóna-li records. Jo què sé. Le daré un beso. Como... Sí, un beso, un beso. Como... Marina Beach. Es que... Ai, escolta, el dono un beso, però si t'hi ha fet la cobra. Escolta, sí. Però és que imites a més gent. Per exemple, tu fas a... A Bisbal ho fas. T'he vist a la tele que imites superbé a Pablo Iglesias, per exemple. Sí, sí. Vore com fas de Pablo Iglesias? A Pablo, lo tengo un poco olvidado, ¿eh? A ver, sí, com la resta d'Espanya, eh? Amore, amore, Pablo. A ver... Nosotros no perdonamos el olvido de esta cadena pública... Bueno... És brutal! No sé. És brutal, no sé, és brutal. No sé. Aplaudiu, aplaudiu, si voleu. No, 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 no. Que feia temps que la gent no aplaudia... A Salvador Sobral, crec que també ho fas, no? Bueno, sí, es como que tiene un acento así un poco extraño, ¿no? Porque para ser de Portugal, ¿no? Pero bueno, sí. En Eurovisión fue mi prostitución, ¿no? Al final. Bueno, sí, sí. I Àngel Jàsser també ho fas? Àngel, jo l'estimo molt. Va, home, va! Això va estar, això, va. Sí, està molt bé. I a l'Eiva? Bueno... Yo nunca me he sentido muy importante, ¿sabes? Entonces, la única vez que me he sentido importante es cuando Joaquín Sabina cantó en mi funeral, ¿no? ¡Qué bonito!